Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Xove. Amb vosaltres els dimarts de 6:30 a 7 de la vesprada en Ràdio El Xinet. Benvinguts i benvingudes de nou a Casa Papallones. El programa 24, ja se pot dir que estem així ja i som de la família. Com bé sabeu, soc Teru i la setmana passada vos recorde que vaig contar el conte del rei Mides d'una forma més actual, no? El rei Mides tenia un cotxe molt modern i se va convertir en or i bueno, espero que vos hagi agradat. I avui estic molt ben acompanyada, a diferència de la setmana passada. Avui tinc a unes futures mestres d'infantil que són companyeres de la nostra amiga Iris. Hola, Iris. Bona vesprada, Teru. Com estàs? Molt bé, i tu? Bé, estic feliç perquè estic així molt ben acompanyada avui. De vindre tu soles a vindre 5 persones. Sí, que tenim a Sandra. Hola, Sandra. Hola, com esteu? Molt bé. D'on eres, Sandra, digues? Perquè la gent així dirà, ui, este accent és foraster i no sabem. És que vim de superllunt, de l'Alcúdia de Crespins. Sí, imagina't, La última parada del tren, no? Superllunt. Al seu costat tenim a Neus, que està molt nerviosa. Hola, bona vesprada. Hola, Neus. I tu d'on eres, Neus? Soc de Xàtiva. Veus? I així tenim a... Espera, Gemma. Bona vesprada. Bona vesprada. Veus? Gemma sí que està més tranquil·la, no? Bueno. I d'on eres, Gemma? Jo d'allà al costat de Carlet. Ai, mira, és de Carlet, a veure, sí. Jo soc més carletinya, també. Bueno, carletina, no sé com... No diguem el refrany de les carletines, Ah, no? Quin és el jo no refrany me'l de les sé. carletines? Sí, Dis-lo, contalo. Gemma. Guapes i fines, no? És la versió light. Ara ens quadra tot. Això m'agrada, m'agrada molt. Bé, i avui, com és d'esperar, anem a parlar sobre l'educació. L'educació infantil, bueno, un poc de tot, no? L'educació quasi que va tota A una. Però estem més especialitzades en infantil juvenil. I no sé, què em podeu dir la carrera? Esteu en l'últim any, no? Sí. A punt d'acabar, l'última setmana de carrera. Teniu molts exàmens o ja no s'examen? Uno ens queda. Tinguem els últims treballs i... I el vull treball, no, de pareix carrera. que no vull que arribin. Dius, tants anys i tant... Però... Sí. El divendres crec que plorarem. L'última lliçó. Fi de curs i tot? Bueno, fi de curs, la graduació. La graduació. Encara no. Ah, sou dels que ho fan. Jo és que jo vaig fer trampa en la meva promoció i la farem un mes i mig antes d'acabar, saps? Sense saber si havíem aprovat tot o no. I clar, va ser molta festa, perquè era com... no Ho celebrem i ja després veurem què passa. Nosaltres en Mestalla. Tots convidats. Ah, mira, jo Que vaig. l'estalla és molt gran. Jo vaig. Vine. Pues t'ho tindreu, Convida. segur. Vale, us ho aniré. Ja està. En el llargavistes. Bé, i què en podem dir de la carrera? Vos ha agradat? Vos ha decepcionat alguna cosa? Perquè, clar, hi ha molta gent que comença una carrera amb moltes ganes i com a meitat diu, no és el que m'esperava. A mi m'ha passat. Parle per mi, a mi m'ha passat. A vosaltres vos ha passat? O ha complit les expectatives la carrera? O com? A mi més que la carrera, les pràctiques m'han ajudat més. Clar, les pràctiques és el que realment et dones compte que t'agrada el que fas. Veritat, Neus? Sí, jo penso com Iris. És que quan arribes et diuen tots, mira, allí és anar a pintar, a jocs, i clar, arribes allí i són tot, pues, moltes teories, molta història... Molts treballs. Exacte, són podem moltes dir coses. que la carrera justament magisteri fa que et dones compte de la importància que té l'educació, no? I de la poca importància que se li dona actualment, sobretot al nostra regió, al nostre país, no sé com dir-ho. Tant per la societat com pels polítics. Exacte, n'hi ha altres països, com per exemple Finlàndia, no, Iris? Que és el més important, és com si així fores metge. Allí has de tindre la nota més alta per entrar a l'educació. Sí, els mestres passen unes proves molt dures, no? Així el que fan és les posicions, no, Gemma? Que passes un examen i ja està. I allí què és? Què te fan fer? Allí en Finlàndia crec que te fan fer unes proves més dures. Sí, abans d'entrar a la carrera i tot. Sí, has de fer uns exàmens, crec que aposta, no? Però el més curiós que a mi m'ha cridat l'atenció és que allí sí que ells no tenen valles en l'escola. Allí sí que ells volen anar a l'escola, sí, acabem perquè facin que no vulguin anar. No tenen valles en l'escola? No, en el pati no tenen delimitació. I aprenen tot en xoc. És que és completament diferent. La metodologia és diferent. I així veig gent que tants anys va mal i vull dir, no hem buscat mai una alternativa que digués que siga decisiva. I què podríem fer per a canviar això? Que l'educació la feren els mestres i no els polítics. Exacte. Clar. I això és la base. No estar tan marcats com estem. Si ens ficàrem a parlar
història de l'educació, que va ser una assignatura que vaig tindre jo també. No acabaríem. Sí, no, i te dones compte de moltes coses. Però bé, així estem per passar-ho bé. Hem fet una xicoteta introducció, sí, al que ens pareix, i ara m'agradaria saber si durant la carrera vos heu donat compte d'alguna habilitat que no sabíeu que teníeu, en els xiquets sobretot, o heu descobert alguna cosa en vosaltres que vos ha agradat. Jo he perdut la vergonya. Has perdut la vergonya, important. Sí. Sobretot seguim monitora. Per això. Tu, Sandra? Bueno. Jo crec... Bueno, Iris? Bueno, sí, que quan em van cridar per a fer l'escola d'estiu va ser quan vaig dir, a partir d'ací ja sí que no, sí que s'ha acabat. La vergonya no serveix per a res. Però n'hi ha que estar un poc... O sigui, la vergonya en certa medida, saps? N'hi ha que tindre un poc de vergonya també. Com dient en xàtiva, la vergonya cria ronya. No, en xàtiva... En Alcúdia... En tots els jocs. Internacional. Molt bé. Digues, Sandra. Jo no sé, la improvisació. La improvisació, clar. L'he Exacte. desenvolupat més. Sí. Perquè és que n'hi ha molts moments que es queden, que n'hi ha buits, i entonces, clar, tens que tirar mà d'algun lloc, recursos, i no sé, he après prou de les pràctiques i... Les pràctiques que marquen un Les antes i un pràctiques, després, no? Sí. I tu, Neus? Jo el que han dit les meves companyes, Iris i Sandra. Sí? Sí. Algo més que añadir. No. Una això. habilitat de dibuixar, què tal? No, és que com vaig vindre de batxiller d'art... Artístic. Un artista, ella. I era un És molt artista. artista. No? Molt bé, molt bé. I tu què, Gemma? Sí, el que han dit les meves companyes i a més a fer-me arribar als xiquets explicant per a que puguen entendre tot el que tu els dius. Clar, no és el mateix parlar en adults que parlar en xiquets. Clar, Sí, és molt això sí diferent. que és de veres, que és difícil. Perquè tu vas al principi i penses que... Que no te van entendre, dius, ui, Clar. jo sóc com el seu explique. Clar, hem de parlar en el mateix idioma, el que poden comprendre ells. Sí, és canviar el Apropant-te xip a a l'hora I d'explicar. després es troba moltes coses parlant en ells. Sí, són una passada, xiquets. Sobretot Sí. és infantil, que tenen la imaginació, que no se l'han tocat i... Sí. És lo no sé, millor. són molt més lliures, no?, que els xiquets més I majors. espontanis. Sí. Te rius molt. Sí. I alguna anècdota divertida? Jo, per exemple, per a començar, estava jo en les meves pràctiques de mestra de música y un xiquet de repente me diu, Teru, y yo, ¿qué pasa? Y me diu, ¿sabes qué? Porque era castellano parlante. Tengo una hermana que tiene 150 años, porque nació con 149. I jo, molt bé, molt bé. Li va sonar 2 palmadetes a l'esquena i me'n vaig anar. Veig tu que dius. Ai, ¿qué le dic? Eso no puede ser, ¿no? Pues sí, pues me pareix Si el molt bé. xiquet ho dia... La seva paraula contra la teua, vull dir. Podria ser. No, me vaig alegrar perquè sabia comptar hasta 150, 149, 150. Mira. Pues Seria adquirit. Sí. No, era tercer de primària, ja ho podia saber. Alguna anècdota a vosaltres? Jo a la classe de religió el mestre es ficava una pel·lícula sobre la creació i dient, ja on està Déu? Això, preguntes entre ells, una classe de 5 anys. I dient, ai, pues Déu està en el cel. I dient, ai, si està en el cel, qui l'ha matat? Ara associaven que quan algú falta, la gent els diu, se n'ha anat al cel, i dient, si està Déu en el cel, l'haurà matat algú. Clar. Clar, és que són listos. És que si es diuen unes coses, després no veuen la coherència, eh? És Una més? malíssim. Jo, per exemple, estava en classe, va ser en pràctiques també en el segon any, i estava sentada, i clar, això que estàs al principi cohibida, que no es coneixes, i una xiqueta molt graciosa de revés et gira i fa, ai, vaig a fer-te una pregunta. I jo, que por. I me diu, a veure si adivines quin és el meu dinar favorit. Ai. I jo pensant, a veure, què penseu que podria ser? Macarrons, Els macarrons. pizza... Pues jo, Espaguetis. els típics dinars, me fa, no, vols que t'ho diga? Jo no, jo volia endivinar-ho, però era impossible, perquè li vas dir tot el que m'agradava a mi. I a mi m'agrada molt. Menjar. Que bo. I li vas dir, va, dime-ho tu, i fa, salxitxes en maionesa. Que rebuscat. I clar, en castellà jo diguent-li coses, però... No Si no li dies la mayonesa, no les Salxitxes en sabes maionesa. Impressionant. Claro, no te diría tampoco lentejas, xiqueta, això seria ja... Neus, alguna tu recordes o no tens ninguna aixina? Cada dia era especial. És que n'hi ha tantes, veritat. Que és difícil recordar. N'hi ha moltes. I tu, Gemma, tens alguna? Jo sí, un xiquet ens va subornar un poc a mi i a la mestra. Ui. El pobret estava fent una fitxa i no sabia com fer-la i va vindre cara a nosaltres a dir-nos, per favor, vos done tot el que vulgueu, la meva cartera, la meva utxa, però ajudeu-me. I què va passar al final? L'ajudar. Pobretes. compadeixar-la tirar. Li va ser normal. Estava desesperada. Sí, pobret, hasta la utxa. Vos dona hasta el color fosforito que m'ha agradat. Molt bé, veus? És que la veritat és que
ser educador és un treball dur de vegades, però jo crec que la majoria de les voltes és molt gratificant i realment en les pràctiques és quan te dones compte de dir m'agrada això. Vull dedicar-me a això. Sí, anar a casa tots els dies en un somriure i pensar en casa i sempre en el somriure dels moments. Sí. Doncs ara, com sempre, tenim la secció de la cançó i avui se m'ha ocorrit ficar una que coneguem tot el món, que és el Tio Pep se'n Mamuro. Que bonica! Que quan jo anava a música m'agradava molt tocar-la en la flauta, mira coses que passen, el Tio Pep se'n Mamuro. Bueno, i m'abuela la canta molt al meu nebot, així que... Paco, quan vulguis. El tio Pep se'n Mamuro, tio Pep. El tio Pep se'n Mamuro, tio Pep. De muro que ens portaràs, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. De muro que ens portaràs, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Una tartana i un burro, tio Pep. Una tartana i un burro, tio Pep. Per anar-se'n a passejar, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Per anar-se'n a passejar, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. El tio Pep ja té el burro, tio Pep. El tio Pep ja té el burro, tio Pep. Que molts quinzets li ha costat, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Que molts quinzets li ha costat, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. I tota la gent de Muro, tio Pep. I tota la gent de Muro, tio Pep. Diuen que l'han enganyat, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Diuen que l'han enganyat, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. El ruc li ha dat 3 patades, tio Pep. El ruc li ha dat 3 patades, tio Pep. I l'han dut a l'hospital, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. I l'han dut a l'hospital, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Té 3 costelles trencades, tio Pep. Té 3 costelles trencades, tio Pep. I tot lo cos li fa mal, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. I tot lo cos li fa mal, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Així teníem el Tio Pep, que és una cançó que totes coneixíeu, no? Sí. I ara, com sempre, la secció de les endevinalles, embarbussaments i curiositats. N'hi ha avui? Sí, jo en tinc N'hi ha curiositats avui? Bien, a mi m'agraden molt les curiositats. Les de la setmana passada eren molt guais, eren sobre l'or. Sabíeu que tenim or dins el cos? Ah, sí? Tenim or? Sí, Ai, tenim això. or. Però si juntarem tot l'or que tenim en el cos, no aplegaria una... a res. Pendiente. Ai, mare, no digues això, sí. No, res, seria minúscul. Bé, Una recada. doncs, Iris, comencem tu. Què vas a fer? Endevinalla, embarbussament? Dites sobre l'educació. Ah, dites. Vale, va. Una dita sobre l'educació és que abans d'ensenyar s'aprèn. Ningú pot ensenyar el que no sap. Exacte. Però al mateix temps que ensenyant s'aprèn. És com el peix que es mossega la cola, no? Tu has d'aprendre per ensenyar i després els mateixos xiquets t'ensenyen a tu. Sí que és de veres que quan estudiem i tenim que explicar-li a algun amic que diu, això no ho entenc. Tu quan vas explicant dius, ostres, és de veres, tota la coherència del món, no? És com que... Sí, te dones compte. Sí que és de veres. Algo més? Aprenent de tot, mestre de res. A veure qui em sap explicar. Aprenent de tot, mestre de res. Que és com, digués, este famós solo sé que no sé nada. Vols abastir tant que al final ja... Com, qui era este? Què ho dia? Ai, mare, estic quedant super mal. Sócrates? Sí, no? Sí, Solo sé que no sé nada. Sí, No, ja solo sé sé que no sé Deu nada. ser. Era un Sócrates. filòsof. Punto para Neus.
Alguna endevinalla, xiques? Sí. A veure. Va, Neus, A tira-li. veure. Bufe i no tinc boca. Correc i no tinc peus. Et pegue a la cara i tu no em veus. Ah, ja sé què és. A veure, a Què veure. serà? El vent. Sí! A veure, va, jo una. Vale, va, Sandra. A veure, no mireu, No, bueno, des d'ací no veig res. Va i ve i no es mou, dones. Va i ve, no es mou, d'on és? Sí. Mare, això és complicada, Sí, sí. Va i ve i no es mou. Neus, no mires. No. La xiqueta. Si va i ve i no es mou, té que moure's. Una cosa que no es mou i va i ve, sempre està ahí. Que difícil. Claro que sea un columpio. És un animal. Una pista està en esta sala Ai, mare. No pot ser. i comença per la lletra P. Porta? Sí! Ah, és de veres. Estarà abstracteta. Gemma, tens Jo alguna també tu? tinc alguna. A veure, va. Porta la casa amunt i avall, m'arrossegue per terra i la deixe com un espill. Què és? Jo crec que me la sé. Jo crec que també. És un animal? Sí, és un animal. Un bitxet. Un bitxet. Que alguna gent se'l menja. El cangur, no. El caragol. Sí. El cangur. A veure, també t'he trellat que sigui el cangur que porta la criatura en la Si boca. vol arrossegar-se també pot, igual que tu. També Deixar-la pots com un arrossegar-se. espill. Alguna És més? que Sandra... Tan gran com un camí i cap en un pot petit. Què és? Tan gran com un camí. I cap en un pot petit. El xicle este que s'enrotllava molt, que era de boomer. Que vols Però davant. no, quasi però no. No, És més fi. A veure, Gran com un camí. El fil. El olor. El fil. Hòstia, estic feta una crac. que bono eres. Ei, que bono. L'accent ja Ai, tinc. ai, que se vaig a El sentir. meu accent. Porta, tomato. No, així ja no se parla. És que així és tot lo contrari, així ho diuen tot obert, tot obert. Porta. Bueno, va. Gemma, alguna, va. Què més? Una que t'agrade. Vale, va. Sí. Per esmorzar i per berenar, també per dinar i per sopar. El més senzill, el més humà, el nostre estimat... 2 lletres. Va, que és Va. molt fàcil. Sí! Que bé, m'ha agradat, no sé, m'estan agradant estes. Sandra vol dir un embarbussament. Ui, no sé jo. Segur que em faig Va, Sandra, un embolic. anima't, Tu pots. anima't. A veure, vaig intentar-ho. Si no, passa la creïlla, eh? Vale, va. El senyor Fet ha fet un fet. Si el senyor Fet no hagués fet el fet que ha fet, no passaria el que passa al senyor Fet per haver fet el que ha fet. Molt bé! Que bé! Sí, és A que... veure, va, Un altre, Neus, va. Va, Neus. Juga-te-la ahí. Espereu, què està pensant? Moments de concentració. Obre la porta i fa rac. D'un bot ha saltat al rac. Més bé mudat que cap ric. En Pau li ha tirat un roc i l'han fet caure del ruc. Molt bé! És que estem fent... Creïlla. Siguient. Passa la patata. El dit que tu has dit, jo no l'he dit, perquè si jo l'hagués dit que tu l'has dit, fora ben dit per haver-lo dit jo. Oh, que Ara té una bonito. que queda alguno con mi? Curteig. Jo quedo en curteig. A veure, tu has dit el de dit, no. Ah, ostres, en cap, el que cap en aquest cap. Ja està. I a tu, el rei dels embarbussaments. Sí, este és el més famós de tots, crec jo. 7 xutxes d'un xutxat mengen fetge d'un penjat. I crec que tenia una segona part, no, este? Ai, me sona, em sona. Jo crec que sí, que era I més com llarg. era? Ah, no sé, no sé ni idea, no sé. No Era algo de dir del penjat, no sé què, però sí. Més o menys Veritat? sabia. Si teniu la segona part per ahir de l'embarbussament dels setxetxutxes, per favor, feu-nos-ho saber a les xarxes socials de Papallona Xove, tant per Facebook en un missatge o a la pàgina de Casa Papallones o al Twitter, arroba Papallona Xove. O a mi mateixa, arroba Teruseta, el que vulgueu. I per acabar ja, una curiositat o dos? Sí, jo Quantes tinc tens? d'animals. Ah, vale. De quins? A veure, és possible fer que una vaca pugi escales però que no les baixe. Com? O sigui, una vaca no pot baixar escales. Les pot pujar però no baixar. I jo ara què faig amb la meva vaca Maria, que està en el primer piso? Ascensor. Pujar-li menjar. Ja. O sigui, mai l'he baixat perquè tampoc ha volgut ella. Claro, és que no pot.
I ara què fa jo? No, pues res, tindré una xerradeta en ella, que se lleve les ports. Pobra vaca. Què més? Una altra. El crit de l'ànec, quac quac, no produeix eco. Mai ningú ha descobert per què. És de veres, això ho sabia jo. No produís eco. Que fort. No. Tu te'n vas allí a la Murta a dur el pato i no tindràs eco, no? Què coses? Això és cosa de l'acústica, la màgia de la ciència. La física. I sabíeu que els escarabats poden viure 9 dies sense cap abans de morir de gana? Sense cap? Ai, Un escarabat sense cap? 9 dies. Això en quin Més d'una setmana. En quin cap? Molt curiós. Doncs, xiques, per avui està dient Felipe que ens queda un minutet, així que... Sí. Em pense que aquests nervis que teniu al principi ja... Estaria així una hora xerrant. Doncs, anem despedint del programa i he estat encantada jo d'estar tan ben acompanyada. Moltes gràcies, xiques. Moltes gràcies a tu. Ha sigut un plaer. A que repetireu. Sí, com vulguis. Clar, mira, Agarrem el ja nostre saps. cotxet i farem... I deixa'm Ja va ho dir, diràs, Nat. els meus amigues a la universitat els agradaria anar a Casa Papallons i jo, ja! Vinga, ja. Doncs moltes gràcies per vindre i espero que vos ho passar bé Molt bé. Sí, molt bé. i fins la pròxima. Adeu. Que te vagi sort. Moltes gràcies. Adéu.